Bones, bones, bones. Comença Not an Amber, el podcast que torna, que torna, que torna, que torna, que torna. Bones, bones, bones. Tornem a estar així, altra volta, després de... Em porta 4 mesos? O més, no? Aproximadament. A mi m'ha paregut poc, Jo he estat molt feliç. No sé, us ha passat volant? Sí, sí. Veritat? Sí. És veritat que no tenim un poc... Tenim el cos així un poc agre, no? Per lo que siga. Per lo que siga el tinguem un poquet agre avui, justament. Hem decidit tornar el dia que més agre tinguem el cos. Però bueno, anem a eixir d'això, tirar endavant en unes quantes de rialles, a comentar un poquet de notícies, a comentar un poquet de tot el que ens ha passat i tirar avant. Bé, doncs fem un repàs. Com estàs, David? Com estàs avui? Com ha anat tot? Com va tot? Bé, va bé. Va bé? Que qui ve? Ningú. Ah, vale. Això és un gag Nada. de Polònia. Res? Ja està? Bé? Tot bé. Arturo, què? Com va? Bona vesprada. Pues bé. Bé? També? Bé? Sí, amb ganes de tornar. Ara hem de fer, no sé, ens queden 15 capítols. O 25. El que vulguem. Vinga, O va. 2. No ho En tots sabem. els compromisos que tenim, 15 segur. No, sí, sí. I que puga el Power Apps deixar-li temps a Arturo per a poder entrar. Eixa relació no vull que entrar en eixa És tòxica, és tòxica. Tòxica. I tu? Què? Pues yo volia dir que así amb el cachondeo de que con Brian està de baixa no anem a poder gravar. Bueno, si Brian té un hueco gravarem. I quan Brian ha tornat és quan no s'ha gravat. Per culpa teua. Per algo serà. Per culpa teua. Jo no faig els horaris. No, Jo tampoc. Però això és El fa una màquina. el que t'ha plegat a oïts. Un màquina, Però que dia no de té. coses... Mira, això és com tot. Això és com tot? Això és com tot. Això és una melona. Bueno, va, no obriu ixe meló, va. No hauríem de deixar meló perquè pot ser que explote. Entonces, entre Volker i Volker, ahí una base de dades, pensant quin podcast fer, però ni podcast ni res han fet. Has estat de baixa i hem fet més podcast que... Correcte. Bé, doncs així bé. Home, començarem esmorzant, Vaja. Home, ixe Quina capítol època, està que molt bé, de mencedora. Jo dic des d'ahir que ja no he tornat. Jo, el contingut no me'n recorda que anava, però que bo estava Joselillo, Bo, espectacular. Se pot anar a berenar? Sí, se pot. N'hi ha gent inclús que va sense micros. Calla. L'altre dia vaig passar per davant i dic, mira, almorzant, les 2 mans i tot, superbé. Terrasseta, han ficat terrasseta. Sí, Per lo que estàs està mirant. bonica, està bonica. Molt bé, molt bé. Visitable. A veure com us convides a anar. Convidar a anar, Quan vulgueu podeu anar, mira, ja esteu convidats. No, home, no. Mos convides a anar tots. Tots els que tu vulguis que vagin. Això és. I cada un que s'ho pague, per supost. No? Claro. N'hi ha que pagar-ho sempre. Hòstia, quin esforç mental està fent per no dir sí. I parlant de tot un poquet, ara estem en època que menys els de primer del mitjà, tots estan fent la formació d'empresa, tot l'alumnat. Sí. Quin feedback tinguem d'aquest alumnat? Hi haurà que preguntar als tutors que estan fent el seguiment, no? Sí. El formulari ja va bé. Sí, no? Els tenim ahí, estan en empresetes. Sí. Algú mos ha dit que estan ficant ja algun projectet Per a xulo, començar. per a començar ahí a trencar mà. I n'hi ha alguna empresa que de fet mos ha dit que vol tornar al podcast a contar què tal l'experiència en els seus tutelados. No tindrà dos en la seva empresa, veritat? Té 2. I aquesta persona no haurà vingut ja, sí. Eixa persona ha vingut, per la Home, qual he dit tornar. Sí, ha dit que torna. Ja lo, que està unint fils, està unint fils. És que s'entreu en lo pitjor de tot. És que no pot ser igual. Ui, com està avui, No, això és fàcil. Això és fàcil. Després, quan qui siga edite el podcast, talla una quarta part a la dreta, ja està. Bueno, I ja no està agre. A la dreta, vale. A la dreta, no? A la dreta. Lo de la dreta talla tot lo que tu vulguis. Ah, De l'esquerra no. Ja anem.
Va, continuem. Què va ara? Ara, què pregunta? Anem a fer un poquet de repàs de notícies que han passat durant aquests 4 mesos i mig, o i pico, o 5, i per lo menos perquè la gent estiga informada del que ha estat passant, no? Una ronda de notícies. Pues fiquem la sintonia de notícies, no? Sí, però com anem a començar? Comença jo o comença Brian? No, entra la sintonia i després ja veurem. Entra la sintonia i a lo que vinga, no? No, primer la sintonia i després les notícies. No, a veure, és que, clar, estem desentrenats. Primero l'ou o la gallina? La sintonia. M'aneu a fer resumir les notícies, Ja, que però- està tot molt mal, i anem a passar a una altra secció, Si entra la sintonia... Bueno, va, fique la sintonia i calleu. Va? Fique o no? Vinga, va. Sí. A no ser... Va, la fique. Un ordenador demana vacances després d'analitzar 4.000 Excels consecutius. Osenc, però ni la IA pot amb tantes quadres de doble entrada. Ha declarat el PC abans de bloquejar-se expressament i obrir-se un Google Flights. Un cable HDMI es declara poliamorós i ara vol connectar-se amb tots els dispositius a la vegada. Els enginyers admeten que no saben si és un problema tècnic o un desig legítim de llibertat. Programador passa 8 hores buscant un bug i troba en un comentari que posava "To do, arreglar això". El programador ha declarat que el veritable bug era jo. Una impressora aconsegueix doctorar-se en mala llet després d'anys d'experiència negant-se a imprimir. No és que no tinga tinta, és que no em dóna la gana, ha afirmat a la seva tesis doctoral. Usuari intenta canviar-se la contrasenya, però el sistema li exigeix incloure una novel·la russa, signes del zodíac i un sacrifici ritual. La contrasenya final pesa 17 megues i el propi usuari no recorda ni la primera síl·laba. Apple presenta el nou iPhone, idèntic a l'anterior, però amb un color que canvia la teua vida. El nou color, verd astral ultra premium, és tan subtil que només el poden apreciar persones que ja tenen tots els models anteriors. Un ratolí d'ordinador denuncia per explotació al seu propietari. L'artefacte assegura haver estat clicat sense descans durant anys i demana vacances remunerades i ergonomia emocional. Un jugador descobreix el món real després de que s'apagui el seu PC. Els gràfics són bons, però la jugabilitat és confosa, declara. Encara busca el botó per a guardar la partida. Un alumne de Dau aconsegueix desplegar el seu projecte sense que res rebenti a producció. Les autoritats educatives han qualificat l'esdeveniment com a miracle acreditable. El codi funcionarà fins que algun professor digui "a veure si ho pots millorar". Un alumne de DAM descobreix que programar és més que copiar de Stack Overflow. La revelació s'ha produït quan ha intentat solucionar un error per ell mateix i ha experimentat sensacions no desconegudes, creativitat, frustració i, clar, ganes d'abandonar la informàtica també. Un centre d'FP anuncia que deixarà de fer pràctiques amb Windows XP. Després de 20 anys preparant generacions per al passat, el centre afirma que actualitzarà les pràctiques en algun moment entre 2027 i 2043. Un estudiant de ciberseguretat hackeja l'aules, però només per a descarregar els apunts. El centre no sap si expulsar-lo o donar-li matrícula d'honor per primera vegada que algú entra a aules sense col·lapsar-lo. Notícies contundents, eh? El HDMI i poliamorós, això és jo una crec meravella, eh? És que jo crec que és poliamorós i té un dispositiu en cada port. Ai, que no entra. Quina era? A veure. Ah, Ahí està. Molt bé.
Molt bé, molt bé, molt bé. A mi m'agrada més la de Stack Overflow, ja m'estranya inclús veure coses que citen Stack Overflow. Clar, està citat, però és clar, Sí, és que al final Stack Overflow tornarà. Tornarà. No sé on. A mi la que m'ha paregut molt mal és la de l'iPhone. Tu, això d'on ho has tret? Perdona. És que damunt és verd, saps? Claro, és que igual ell no s'ha donat compte. No s'ha donat ni compte. Bueno, jo no ho sabia. No, però està molt, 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 molt guai que siga un iPhone en un color per a llaurar horts. Claro. He vist que és astral, mola molt. Jo és que pensava que era marrón. Marrón. Marrón astral. Claro, perquè no... Això del ton. Astral o destral? Destral. Destral. Ah, sí, clar, ara l'ha pillat. Però Stack Overflow gastaran perquè ara n'hi haurà noves empreses que es crearan que diran hacemos el código a mano. ¿No? Per a dir, no lo fem en la IA, lo hacemos a mano. Hòstia, Y ahí gastarán Stack Overflow. aplicaciones web hechas como tus abuelos. Home, handmade. Home, això... Handmade. Com Hòstia, és? igual n'hi ha nicho, I mai millor Jo dir, crec perquè que te pots morir de fam. Bueno, o dir, mira, és que no va tenir errors. Bueno, no tants errors com la IA. O sí, no ho sé. Però això serà com quan compres un moble a un artesà. Diu, ai, és que té així un nus, té Però una això és de la ratlleta... madera, i tal. això és de la No, madera. això és perquè està fet a mà. I la madera és així. Entonces, no és com els tableros d'aglomerat que van a la melamina. Dius, és tot igual. Pues les pàgines fetes a mà el mateix. Diu, és que no me va el botó. I en els tableros de melamina se repeteix el patró, s'ho dona compte? Exacte. Perquè com és una impressió en 3D, no? O en melamina, que ho fan... Sí, jo Sí, crec sí, que sí. la solució és que n'hi hagi fallos en els programes. Sí, sí. En Matrix. Per a que n'hi hagi ahí algo de la mà humana. Sense fallos no queda bé. No. I a més, com justifiques els despidos? És que... No. Clar, no fa falta molt d'això. Va, agarren i comencen a comptar. Tu, fora, tu, fora, tu, No, fora. mentre- Ja sí. està, no passa res. Pots si no- despedir a la IA i canviar-la. Mira, ChatGPT despedida. Bueno, Ara Cloud. crec que parlarem. Despedida. Ara Gemini. Claro. Gemini. Hem de ser un ratet, no? Però crec que n'hi ha una notícia per ahir que parla sobre això. No? De què parlarem? Jo no sé Sí, res. sí. Sí, no? No t'ho has llegit? No. Manuel, ara sí que no pots passa enfadar-te. A veure, Home, jo solo és que ficar en la caleta i que la introducció del programa és Jostras Rai no es digui que ja no és, doncs ja tinc prou. on està Ah, això? pues espera, no, la puc dir. On està? Pues esta serà que l'he llegit jo, però no l'havien ficat. Ja no sí. és de veres, ja no és això. No. Però dona igual. Per lo que ho dia jo de que com justificar els acomiadaments, no? És més eufemisme, al millor. Crec que així que Capgemini havia despedit a un no sé quant % de la Que plantilla estava plantejant-se fer un ERE. per culpa de la IA. Per culpa de la IA, sí. O de la guerra. O O de Trump. O tot. O tot. O de què? Igual estan escoltant en podcast, ja no tant. Hòstia, espera, que tenim més motius. Espera, a veure... O perquè s'ha mort Chuck Norris. Ojo, Ojito, Que això no s'havia parlat així, Això no s'havia parlat així, però és una gran pèrdua, Que pel·lícules més bones, Diuen... De vaqueros eren, no? Com odiaves els vietnamites, els pobres, Sí. per culpa de Chuck. Sí, no sé què fer jo, Kung és que, Fu. jo d'eixe només que veia los Rangers. Los Rangers, sí. Perquè Power Rangers? Sí, No me sona. No conec els actors quan anaven disfressats. mira si era No, únic i que no saps distingir-los tampoc. i dur que ell mateixa se va enterrar. Es va morir i ell mateixa es va enterrar. Mira que n'hi havien, d'estos, però no... Ai, mira, Ui, fent mira, roble, redoble H. de roble. Perdoneu a David, és que esto pot desentrenar. No, és que no l'ha pillat, entonces... Home, després de morir, enterrar-se ell mateixa, l'únic que ho pot fer això Sí, jo crec que el millor per xistes roïns és explicar-los més vegades. si no és un més roïn. Continua, ve fent la bola més gran. Igual se desperta. Chuck Norris, t'ho va explicar. Bueno, va, me queda un 9% de bateria. Quan s'acabi la bateria s'ha acabat el programa. Va. No, home, no, que si n'hi ha... Bueno, Deixa? ahí un Això 9. què és? Així ja res, Ah, USB-C, sí. Ai, pues, A mi me queden 9% al mòbil, també. With. ui, vale. Sí, si vols que tal, desconnecta això d'ahí. Però que Capgemini no és l'única que està retallant, No? Hi ha més? N'hi ha empreses que han canviat el logo fa poquet a blau, que també estan retallant. Sí, home. De roig a blau? De roig, ixa empresa. També. Sí, sí. I han dit, mira, saps què? Com la IA se va programar a ella mateixa, com Chuck Norris, se va fer a ella mateixa tot i no va fer falta a ningú, doncs Pues lleven tant el cicle de peluqueria. Ara llevem el d'informàtica també, ja. Que ho facin els robots. Així no van. Els robots. Claro. Els robots van a programar-se a si mateixa.
Així que les tres lleis de la robòtica de Molt Isaac despedim així, Asimov. acabem el programa. Bona nit a tots. No, però que està molt bé, que a partir de setembre anem a poder fer més programes. Claro. Que possiblement siguem 2 interins en l'atur. Des de casa. Claro. Estem practicant ja fer videoconferències. Jo ja m'ha comprat el micrófono i Perfecte. Va fer molt bé. la targeta de so, així que. I un palo, tu. Un palo! Un palo! Palo selfie? Sí, no? Se pot considerar selfie perquè puc allargar-lo i fer-lo més curt i més llarg. Ah, lo de palo selfie era perquè se feia més curt i més llarg. No ho sé, però sí. Selfie no ho sé. Bueno, així tenim... Això també quin redoble també, no? Així fallat, s'ha estat apagat. És que s'acaba tot. Això s'acaba, senyors. Anem arreplegant. Això se'n va... Que s'enfon el Titanic i m'ho pilla arreplegant el cable. Això se'n va fer guitxes tot. Bueno, així també... Una altres notícies que m'ha replegat, per exemple, que Salesforce transforma Slack amb 30 noves funcions basades en IA. Sabeu el que és Slack? He entès, funcions i IA. Sí. Salesforce transforma Slack amb 30 noves funcions basades això no és com parlar en anglès, IA. Que si m'ho dius el mateix més espatllet jo ho entenc. És que se diu Salesforce, jo què vols que te diga? que no I sé lo Slack que es diu és. Slack. No sé lo que és. Salesforce és una empresa, l'únic que sé. Salesforce és una empresa que es dedica a fer força. Salesforce. cloud computing. I serà en ventes, a més. Per vendre. Salesforce en la nube. Que roïn. I Slack és Una cosa del una Salesforce. ferramenta del Salesforce. És com si... El pitjor de tot això és que jo crec que ha treballat en alguna d'això. Me va sonant. Sí, això treballarem un dia que... Facturació, Salesforce segur. Segur, sí, claro, que sí. No, que ho dic en sèrio, però... Que sí. Que a mi els anglicismes... Un grup No, que però n'hi havia de... Qué manera d'interrompre-me. Pues, com te diuen... Ja m'ho una P. A punts informàtiques, se'n recordeu? Me sona. Feren un grup en Slack per a compartir per ahí i entonces els grupets... És que no m'has deixat explicar-ho. No, però és que no, estàs dient altres coses, no sé què estàs dient. Va, explica, Manuel. Que així Jo no- després omplim programa corregint-ho, va. Va, això. Que no, si ho has dit tu. És un xat, és com un Teams. Ah, l'Slack és com un Teams. Això. Bueno, Sí, serà, paregut. un xat. Serà una aplicació per a Per a comunicar-se. No, per a comunicar-se. No, per a comunicar-se. És més que res per a comunicar-se i després tindran plugins, igual com té el Teams, per a anar ficant coses. De Jo pago. això I era tinc que gratis. veure-ho. De pago. I era- De pago. I ara és de pago, per supost. Per què? Sí, però Perquè s'ho ha quedat com Teams, que ara és de pago. Obtén la versión premium por un módico precio. Sí, el diamante, ¿eh? El diamante. Però així fica que són 30 noves funcions. O sigui, se vos ocorren 30 noves funcions d'IA per clavar-li a un xat. Ahí es un mayor. Ponme el emoticono automáticamente. Contesta automáticamente. Ponme recordatorios automáticamente. Envía felicitaciones automáticamente. Te'n queden 26. A veure. Claro, però això al final és ficar Son coses, no? funciones diferentes. Posar coses, ho diràs tu. No, i depèn de l'icono, igual també és una nova. Clar. Ja. És que, bueno... És que no enteneu la política de màrqueting d'aquestes empreses. És així. No, la veritat és que és literalment això, jo no entenc. Tampoc. Sí, és així, És així. Però bueno, són 30, I a més són d'automatització, veus? No és d'escriure coses. Ai, automatitzar-nos escriure. Ah, perquè serà envia el icono tal d'ací un rato. A veure, Brian, a veure. Entonces, és que sí. diguem, pon automàticamente, automatització. Però d'ací un rato. Ah, bueno, això sí. Veus, si és que al final... No m'escolteu Bueno, mai. Això és de veres. què? Què? Ni Perdona. així ni allà. Allà sí. Allà tampoc. Tampoc? No, Bueno, si tu dius... claro. Si tu dius... Ah! M'ha tornat a pegar una calambrada, Però si estàs ficant la llengua al micro. No, per això sí que n'hi ha bateria. Meta i Google multades pel seu impacte en l'addicció a les xarxes socials. Reguladors sancionen amb dues empreses per dissenys que fomenten l'ús compulsiu en joves. Què vos pareix? Jo tinc que llegir alguna en un moment? No ho sé. El que vulguis, si No, vols. jo no. Jo comento ja. Pues És que m'ho falta estar fent això en una mà en els sous, Vull dir, avui està segut espectacular. Bueno, això que... No sé, no sé Sí, què. això O sigui, també- pues serà que no sé què. Pues bé, bueno. Això entra en automatisme. És que la IA mos està apardalant a tots. Idiotitzant, sí, sí, Estem sí, sí. idiotitzant-nos.
Ai, mare. Lo que pasa Mira, es que veus? Una cosa que estic d'acord. esta cosa que estem dient de joves es que no me pilla ya. Sí, bueno, claro, tu no. Ya, No, claro. Pots tornar-ho a llegir? Meta i Google multades pel seu impacte en l'addicció a les xarxes socials. Reguladors sancionen amb dues empreses per dissenys que fomenten l'ús compulsiu en joves. Estic totalment d'acord en que es sancionen i que si poden prohibir-ho, millor. Moltes gràcies, David, perquè crec que estaven els reguladors esperant la teva aprovació. Crec que ja va avant, la multa. Perfecte. Perfecte. Bueno, Algú me farà cas, els reguladors. Bueno, respecte a lo de joves, això és compulsiu pato Cristo, eh? I que sapiau, jo duc unes setmanes repetint-ho, però jo he vist un estudi, i quan dic estudi igual és una frase en Instagram, que fica que ara l'adolescència arriba fins als 32 anys. Ojito, que igual són joves tots, eh? Ni així, tu. ni així entrem. Bueno, però després de l'adolescència encara n'hi ha joventut, no? De totes formes, Sempre veig. El carnet jove te'l llevaven al 30. Després d'esta notícia, igual te'l lleven als 45. Escolta, que- Si n'en tinc 18 virtualment. Veus? No? 18, sí. Dime. Que David va dir una cosa bona. no, que diu que parle molt després. No, parla. No, que estava jo pensant que en este cas d'esta notícia, nosaltres, com a persones de més de 32 anys, Encara joves. encara joves, crec que estem criats d'una altra forma. La joventut és una actitud. I crec que no tenim ixa addicció que podríem dir tenen els joves. Addicció com a addicció. Sí, tenim dependència, crec jo. Jo tinc que dir que des de fontes cap així me té absorbit un poc més el Twitter X, no? Estem en la secció revelaciones. Sí. No tenim música, no? Per fer convertir en... La ficarem després en postproducció. Què passa? Que antes jo llegia molt més per la nit i ara llisc però posts de l'X. Ai, a mi me passa semblant, eh? Però jo és perquè tinc ganes de veure quan mos rebenta la bomba. Jo Sí. com és una finestra a l'actualitat així molt immediata, vale? A mi alerta mundial, no sé qui, o l'altre, el Llevant, no sé quant. Alerta mundial, Alerta mundial, crec que va tot Llevant. junt. Mare meva, sabia jo que anava a calçar-lo en qualsevol moment. Bueno, la qüestió és que jo antes llegia més per la nit i ara llig menys i no sé, me dona un poc de ràbia que me passi això per culpa del mòbil o de la tecnologia. Però crec que no és comparable, com dia abans, en la joventut. La joventut jo crec que a adolescents s'ha de prohibir, a mínim 16 anys, i després fer un ús o intentar educar en un ús molt més responsable del que s'educa actualment, que per desgràcia, des de menuts als xiquets, bueno, els pares, i així tots són pares ara, els deixem el mòbil, bueno, el mòbil un ratet, pàgina no me molesta. Això, bueno, en un moment se pot fer, però és un meló que obrir perquè Que n'hi ha molta cosa se fa ahí, molt, no pots se fa filtrar. molt, se fa molt. Però jo a vegades dic, ostres, tot en la justa mesura està bé, però n'hi ha gent que abusa moltíssim. Moltíssim, molt. I bueno, és un problema, perquè això du a lo que és després gent super enganxada al mòbil des de xicotets, des de menudets, que com no vols que després en 14 anys buiguen el mòbil i estiguen no enganxats, sinó addictes. I el seu món és el mòbil, s'ha acabat. I no n'hi ha més món. No, tal qual. Jo ahí matisaria, perquè jo sí que crec que igual és un problema més de joventut, però jo me canse de veure gent de 50 pa amunt super enganxar al mòbil i que està sentat, està la tele en marxa i està Mon vinga a pare, passar i tal. Vull dir, és... Mon pare està enganxat. Saludant. Mon pare està sempre en el TikTok. Calla! No grava amb TikToks, no veia. No, home, ja m'imagine. Reels, Sí, perquè sí, això sí. és scroll infinito i allí, No, vinga, però és pam, que pim, pam. Són les pipes. Sí, però és que a més és molt curiós perquè tens, ara Reels, també n'hi ha tipus Reels en Facebook. Sí, Doncs que és una generació més cap amunt, té el Facebook per fer el mateix igual. que fas en Instagram i que fas en Però generacions és més que ho pots baixetes fer en Twitter també ho pots fer, Sí. perquè quan tens un vídeo passes i passes al següent. Que no saps on està d'això, però pots estar consumint vídeos d'una manera i com són vídeos normalment curtets, perquè la gent no aguanta tampoc 5 minuts de vídeo i damunt. Saps per què també crec això? Perquè com també hi ha molta trampa de ganxo, que tu... El típic vídeo, no?, que tots haureu vist, veus un vídeo que uno tira una pastilleta a un oli fregit i s'enquerilles, i hi ha uno que
ha vist aquest vídeo i diu, vaig a comprovar-ho. No, això no ho he vist, que sempre hi ha gent que vaig a comprovar coses que eixen en altres influencers N'hi o havia altres... un cuiner en Benidorm que veia els vídeos i després anava i ho feia. Era I ho provava. un russo, era de l'est, que ho provava tot el que eixia en aquests vídeos. Mirava el d'això, anava, ho feia. Què fan? Ho fan tot tan lento, tot tan llarg, 1 minut, 2 minuts, que quan van a tirar la píldora o el que siga que vas a veure que se resol, aquest vídeo s'ha acabat. Has de buscar la parte 2. Jo ara em duc un temps que Que bandidós, no? l'Instagram ja no el Això és gaste. Xina. Okay, jo duc un temps que l'Instagram ja no el gaste. He aconseguit... primer vaig començar a limitar-ho a 5 minuts al dia, com a molt, i ara n'hi ha dies que ni entre, perquè no me'n recordo, i després és que te dones compte que realment no n'hi ha res. Perquè a vegades penses, ai, tindré missatges, tindré no sé què, tindré tal... Igual passa una setmana i dius, pues realment no tenia res. O sigui, que fa falta me parlava per WhatsApp o algo. Però bueno, per lo que anava, que me fa molta gràcia quan dius això, perquè recordo estar en Instagram, veig en vídeos, i n'hi havia un tio, uno en gorra i barba i ulleres, que començaven els vídeos estos de passa no sé què, no sé quantos, tal, que dius, va ser vídeo d'estos que m'enganxa, però segur que dura 3 reels i tinc que anar buscant-lo. I enseguida tallava i entrava ell i dia, mira, que al final era una merda de vídeo que diu això, això i això. Perfecte. I este tio s'està guanyant el cel. Perfecte. Era ideal, sí, sí. Bueno, però, jo sense Instagram no puc estar. Jo Instagram no el gaste, soc No, viejuno. perquè ahir diuen l'alineació del Llevant, quan vaig jugar... També? Ara entra millor? Sí, millor. I si era Tusk? No. L'alineació del Llevant, La pots mirar en aplicacions d'alineació? en Twitter, no? En Twitter no, en Bisoccer, Però... Mira, Sofascore... O quan vas a veure el partit dius, mira, pues mira, dicen fíjate estos. este. Claro. No, perquè vull dir, diu, no, és que necessita veure l'alineació. Ja, però què vas a canviar-la? No. Però Perquè quan vinga el partit ho veus i ja està, no? realment, què més tens en Instagram? Veure la vida de... que la gent té una vida La vida de meravellosa. Brian, que bona pel·lícula. Ai, vaya Sí. que sí. Volia comentar-ho, però és que no el vaig veure el vídeo perquè vaig dir, no el veig, del que fa del president de unos dos partits. El Frente Judea o... Frente Judaico Popular o Frente Popular de Judea, per favor. Exacte, pues, uno d'eixos dos. Tanto monta, no? Home, si estan parlant de la seva vida, doncs no s'ho té que saber. Home, bitxes. En vida, Brian? Però tens la vida de puta mare de la gent, que és tota genial i bonica i preciosa sempre en Instagram, sortejos, de sorteo mi camiseta, sorteo donde entras, no sé què, más, Missatges d'això sí que tenia. Jo no entro, I- és que no entro a Instagram. i 4 tonteries de... I és que ja està. A mi me n'estan entrant de tendes de sofàs. Claro. És que no fa I jo buscar dic, que sofàs. estos personatges com s'han enterat que estic intentant comprar-me un sofà? Intentant. Perquè tenen una xarxa connectada entre les tendes de sofàs i ells van passant tixos. Sí, no? Mira, Tenia tu que veure, estudiares, però de Màlaga, tu de estudiares en Cantàbria. la UPV, no? Te'n recordes del conservatori? Estava en la UPV, sí. Sí, bueno, però això, perdona, és de veres. Te'n recordes el conservatori que n'hi havia darrere, que feien uns Ah, bocates sí, sí. molt bons? Te'n recordes la finestreta que tenien? Sí. Pues en la tanda de sofàs fan el mateix. Diu, ha venido Arturo! O sigui, ja van informant a les tendes del costat i ja van enviant merdetes pues, d'ací a Bilbao. Ja, tu, quin símil, eh? És curiós. És que la finestreta eixa era una locura. ¿Vosotros no van a allà a almorzar? Me pillava junt. No. Mira, tu tenies el cambrer a esta Manuel distància. també. Bueno, tenies, i segurament tens, perquè jo crec que encara estarà això, o per lo menos hauran mantès el sistema. Tenies el cambrer a esta distància i te deia, què vols? Mira, pues vull un bocata de calamars de no sé què. I se girava pa allà, que la finestra estava més prop que jo, i deia, un bocata de calamares sin mayo. Pal de substanciat. Però així, crec que s'ha aturat un poquet. I si el demanaves No, en no, abril... ho ha fet molt bé. Jo anava més a la vella, eh? També he de dir-ho. És que la vella t'unflava creguilles, Sí, era creies en Sí, creies. creguies dins del bocata pa lo que vulguis. I el xivito, sabeu lo que era? Jo en això tinc una polèmica molt gran. Vaig discutir amb el cambrer, Una sabata. Pues quasi. Perquè era un trosset de yomello, però trosset que era translúcido, en picaillo i mayonesa. Això era un xivito allí. I vaig dir, perdona, això no és un xivito. I fa, sí, sí. Dic, pues en el resto del món no. I fa, pues no vingues així. Dic, pues tens raó. I després no vaig demanar més coses per si m'escupia. Ja Són demà més, no? Sí. Ai, que tiempos. Bueno, més notícies de les que estàvem parlant, de que la IA va fer estragos en les empreses d'electrònica. Atlassian acomiada a 1.600 empleats per a fer un gir estratègic cap a la IA. Ja no diu que siga per culpa de la IA, sinó que és per un gir cap a la IA.
Molt bé. No, però- Es tire Fer-li i si lleig. ja no me funciona, pues entonces ja es No, torna però a està molt bé replegar. perquè t'ho imagina't explicant-li al treballador. Mira, és que se n'aneu al carrer. La IA no vos està llevant la faena encara, però per anticipar-vos un poquet, que no vos pilli de sorpresa, aneu-se'n ja al carrer, perquè és el que ve després. Com anem a tractar en la IA, vosaltres sobreu. Però és que Oracle és la mateix. Acomiada milers de treballadors mentre incrementa la inversió en la IA. Bueno, pues res. Bueno, Macho. jo també al carrer. Tots al carrer. És que estàs agafant unes notícies... El pròxim podcast te farà la IA i... Au. Una cosa, i si algú, una empresa que tinga un logotipo que ha canviat fa poc a blau, diu, i si fique la IA en més de professors? Ai, serà Mercadona? Buah, no era verd? No ho sé. Bueno, Però antes era roig. Tu què sabràs? Home, si ja van per escola 4.0... Això no és d'aixòs. Eh? Això és d'una altra empresa. Claro, que han contratat... Que té el logo groc, roig i roig. Escola 4.0 és d'uns altres, però ahí hauran invertit diners. Que manen més encara. Ai, mare. És del Ministeri? Ai, jo no ho havia dit. Dona igual. S'han gastat ahí una foto que diners pa res. La xica ja ho ha dit, ho fiqueu un caixó i au. Hasta aquí puedo leer. Bé, doncs mira, Marvel puja un 13% a borsa després de que Nvidia adquirisga una participació de 2.000 milions de dòlars. Però això quina empresa és, Marvel? Una molt bona. Una molt bona. Què fan? De tot. El moviment reforça el paper de Marvel en l'ecosistema de la infraestructura per a IA. Què? Va sonant els mòbils per ahí? Bateries. A mi me queda un 7. Crec que estava en Quin silenci. Marvel és això? Com que quin Marvel? No, és que està escrit en 2 L's. Marvel. No és Marvel de... Ah, serà una empresa de màrmoles, Pot ser. segurament. Estava Pot pensant que per fer la IA... Home, te rius, però per haver de fer les trames del màrmol en edició 3D, això és una locura. Això necessita molt de renderitzat. Mhm. Un dia, si voleu, duc un a uno que vos ho conta. A colchons. Vale. Vale. Colchones Mira, dices que Colchones Valencia igual que Sofás Valencia. Puedes comprar el sofà. En Alberic, molt bons. No, Alberic? calla. No, ahí sí no. No, per què té que fer tu publicitat així a lo gratis? Perquè mos ha pagat, mos ha traduït. Sí, els collons de Mongó ha pagat ixe. Sí, per favor. Posa ahí pitits. Pi, perquè t'ha insultat. És Home. que m'ha insultat. Jo, tu no t'hem insultat. Ai, Jo he dit els collons de Mongó, ja està. home, això no se pot dir en un programa que és per menys de 14 anys, este podcast. No, perquè això... Per què? Perquè no tenen collons? No poden entrar. Per favor. Gònades, perquè no tenen gònades. Bueno, i diu, com pesa l'altre? És que m'ha enganyat d'empresa. És que, perdoneu, m'ha enganyat d'empresa. És una altra que te fa cantó, que no és ixa. Sofà Center. Ixa. Ah, vale. Fa cantó i se diu Sofá Center. Espera. Genio del marketing, eh? Genial. En València sí que està en el cantó. Però espera, està Sofà València en Alberic, està Sofà Center, que és la És que potent. Alberic és la ciutat del sofà. No sé per què, però sí, torna a ser-ho. Però és que ha guardat uno i li ha ficat Sofà Center València. València. Què mos queda? València Center Sofà. I on està? I on està, tio? Entre una i l'altra. Al centre. Però I ha l'Alberic. ficat- En l'Alberic. I ha ficat inclús un cartell al costat de l'altre perquè no entren a la d'este i entren a l'altra. Però has vist que egocèntrics són en Alberic? Alguns, eh? Jo no. Fica una tenda en Alberic i fica Sofà Center València. El centre de València, per ells. En Alberic. Ala. Claro. T'ha paregut? I no podríem haver ficat Sofà Corner. També queda bé. Perquè Alberic. sofà cantó, I Alberic. Alberic. Sofà Corner, Alberic. Claro. Claro. Això és un pub. Bueno, que és transformació del negoci. Que Claro. si va mal, lo dels sofàs? Pues s'aprofites i fiques Claro. de veres. Sí. O puffs, Bueno. que va molt bé. Tenia així una... Samsung presenta una pantalla plegable sense marca de plec. Bueno, anem Oh. a veure. Anem a... Mare mia, Samsung mostra el primer... No, és que Ara te l'has passat. que vaig a treure l'aposto. Perquè tu digues, però això ja... Ja te l'has passat. Ja fa temps que n'hi ha altres que ho han fet. No, ho ha fet Samsung. Ah. A veure, el nou iPhone 18 Fold que van a traure, no? Folio. Fold. Plegable. Fold de folio.
la pantalla la fa Samsung. Oh, Però el que ha tret primer el disseny és per a Apple, i ho fa Samsung per a Apple. I després ja Samsung ho farà quan vulgui per als seus mòbils. Però qui ho fa? Samsung. Ah, vale. I com es plega? Pues serà de fora per a dins o de per a fora? Així enrotllat, com tubo? No, en un no. portatítols? No, és Quan dus el mòbil? Samsung ja té temps... Un turulet. Mira. perquè aquí no mos pega dirà estos están, però estic pegant-vos unes mirades. No faig cas, David, no faig cas. És que són del València. Però és que Ja. jo no he entès l'ofensa. L'ofensa de David és perquè ha dit que ho ha fet Samsung. Claro. No? Claro. Però és que ho ha fet És Samsung. que ho ha fet Samsung. Però és que... Bueno, bé, va. No volia... No, això és un disseny d'Apple que ha fabricat Samsung. Està molt bé la frase i jo he escoltat des de que ha fabricat Samsung. Però que Samsung presenta gràcies a Apple. Això no ho fica a la notícia. Bueno, a lo millor dins sí, saps? Però no ho he llegit. Vale, pues entonces també, pues, fica passar igual ahí a veure què diu. Resumir. Resúmemelo. Pues no sé, ¿teníeu alguna notícia més que contar, así, o dir, o passem a... Passem a les notícies. Més notícies encara? Que és tot un dia de notícies. Però, claro, això implica que, claro, les pantalles seran més grans, No, no té per què. no? Els mòbils seran més cars, això sí. Bueno, per això que no se pleguen. Per vosaltres això, és de la Sí, poma. té raó. Són més Ho teniu grans. superat. Són més grans les pantalles. Què és el que feia falta? Perdona. És que se claveu de manera gratuïta i no, això no vaig a permetre-ho. I així no pot veure futbol allí. Anem a veure. Samsung està venent es Fold, quan es trau, per 2.100 euros. I no és que... Ara quan traga Apple i diguen 2.000, dirà, 2.000, com pot ser això? Ja va 2 anys o 3, Samsung traguen mòbils de 2.000 euros. Vull dir, no m'ho fem David, més esta és la justificació que estàs donant en casa per comprar el pròxim mòbil per 2.000 euros i que te ho accepten? Possiblement. Sí. No, la meva dona sap que m'esperaré una generació per si acas. Per si, Que me l'acaba de canviar. per si sent mal. Per si al principi hi ha alguna cosa que millorar. Queda com molt de temps, no? Diu, mira, m'esperaré una generació. Com dir, els meus fills compraran l'iPhone. No, és que és un any. Un any. Quan acabe de pagar ixe, l'altre. Contra el piso, ja està. Bueno, jo sí que volia dir una cosa respecte a lo de les notícies de que empreses tiren a gent per la IA. Jo sí que vaig veure una altra notícia que parlava de que moltes empreses simplement estan aprofitant el tema de la IA per a justificar eres i despidos, que vull dir que no n'hi ha massa. Por supuesto. Totalment d'acord. Vale. Perquè així estem dient, no, se m'ho va acabar la faena. No crec. Home, Ah, bueno, a Manuel i a mi sí, però vull dir que... No, és igual, Però no és per la IA. No, és per la IA. Tot és per lo que hi un havia. tall de... Fica el petit ara. no, el petit no va. Està anul·lat. A veure, la cosa està en que els deberes, i n'hi ha que tindreu en compte, que la IA està fent mal. Sí, però jo aniria més allà de que està fent mal, de que lleva la feines informàtics o es va llevar feines més burocràtiques. Deu ser una ferramenta d'ajuda per a millorar la nostra productivitat i ho estem veient, per exemple, en els projectes de final que estem fent tant en primer i en segon, que això ja s'ha acabat, però bueno, que estàvem fent-los. Projectes que sí, que Com han millorat aquests projectes i al final els alumnes que s'han enterat i els alumnes que han estudiat i els alumnes que han volgut tirar endavant l'han utilitzat com a una ferramenta per a ser més productius en el mateix temps, fer aplicacions molt millors. I el que s'enterava quan no estava la IA s'entera ara igual d'una forma diferent. Crec jo. Sí, en part sí, però... És un acompanyament. La gent que l'ha gastat com a jo li tiro ahir al prompt i el que me tira, ho tira al projecte i ja està, doncs el projecte sí, millora, per supost que millora el projecte, però aquesta persona no ha après res. Però, bueno, doncs va acabar igual com el que no ha après res. Un 0 en la seva avaluació. Anem a veure una cosa, un momentet. Per al... Bueno, vale. És que no havia acabat. Para. No havia acabat. Jo, Que no havia acabat. Estàs fent una figura victimista tot el rato. Jo així no puc fer un podcast. No, és que després passa el que passa. Però no era jo el que renegava de tot. Ara soc víctima. Víctima i renegar. Això ho fa molts països. Sí, També. clar, no? I sense raó. Perquè jo sí que tinc raó, no?
Tampoc, collons. Bueno, Ara, fica el grill ahí, ara. Tampoc està el grill? Sí, està, però sí, però no sé a on. S'haurà mort el grill. S'ha mort de tant mesos. És que també, vaya cabrol que va ficar això en colors. Mira, tots ells són iguals, no? Sí. Sí? No, però és que... Quadrats. Te ho juro, jo i això els veig igual. I aquests tres són igual per mi. Tenen una tonalitat molt pareguda. El primer i el segon són iguals. Sí. Per mi No, és un fúcsia i un roig. també. Va, tira. Realment són, Sí, són diferents, eh? És un carabassa, per No, mi. Però això és un taronja, el segon. Sí, Però veus si un H no, taronxo? H no ho veu, bueno, dona igual. La Però qüestió... jo he dit ixe. Vale, pues aquell. Però, I sé què fa? Quin este? Sí, no. Veu com Mira, el grill. El grill. Estava viu. Ale, ja pots. No sé què volia dir antes, perquè volia dir alguna cosa i com m'heu tallat, pues... Avant. Avant. No, que sí. Era sobre el que estan fent millors projectes en la IA i tu anes a dir però que mos van a llevar faena, no? No era això. No passa res. Bueno, jo respecte a això. Estàs comentant tu que... Però han recordat, després. Vale. O durant, sí, no passa res. Ai, que bonic, això. No Bueno. entra. Tranquils, que això no És un entra. àngel. Se refereix al so, no a la persona. Venia a dir jo, comentes tu un ús molt naïf i molt bonico de la IA que jo coincidisc en que hauria ser aixina. Però no tots, crec jo. És a Però dir, hauria ser. estic Hauria d'acord ser. en que hauria ser. Però... Ja m'ha recordat. Vale, pues, si és un projecte, per exemple... Pues callat. Pues, Això, mira. un projecte de 6 persones i aconseguisques que dos persones... Un projecte, equip de 6 persones hipotètic. Anirem més. 6 persones, però aconseguis que 2 i mitja utilitzen bé la IA i que sàpien treure el rendiment, jo crec que... ahí està el problema, que a lo millor en dos ho han fet. I no necessiten exactament. 6. Però si Sí, ahí no ho discutis. És que estem parlant de coses diferents. Tu estàs parlant de quin és el teu propòsit perquè ho gasten i tal, que jo coincidís completament, però no és el que hi ha en l'empresa. De fet, a un de vosaltres crec que vos ho comentava fa poquet, que vaig parlar amb algú i va dir, Brian, tu de cloud com ho vas? I vaig dir, jo no ho gaste. Pues mira lo que estic fent jo. A mi. Veritat? I mira el que estic fent jo. I, bueno, és un xaval que està en segon de carrera. La carrera, de fet, no és informàtica, encara que té a veure. Ja parlaré amb ell perquè no sé si mos escolta, però bueno, tampoc vaig a dir res mal. I me va ensenyar el que feia ell en cloud i ell té una empresa. O sigui, s'ha muntat una empresa i té clients i tal, i, vull dir, i té faena. Però utilitza el cloud per gestionar moltíssimes d'aquestes coses. Clar, ell més o menys entén el còdic i tot el que està fent i tal, però m'ensenya el còdic de la seva pàgina, la que utilitza per dur tots els projectes, i vaig començar a comentar-li que, clar, pues igual se hauria refactoritzar per allò de que tingués en tot el projecte 2 HTMLs que me sona que es diuen HTML1 i HTML2, que tingués un fitxer només de JavaScript a tot el projecte, el CSS embebit en HTML, part del JavaScript també embebit en el HTML. I clar, quan li vaig dir, mira, saps que seria ideal que ho refactoritzares. Oi? I això què és? Vull dir, que sí, que al final Ai, s'està és gastant... Claro, però Però és que clar, l'empresa per això s'equivoca. Jo crec que també l'empresa s'equivoca en aquesta part. sí, però la realitat és que té clients en projectes tancats i està funcionant. Vull dir, al final la IA arriba explotarà. a... Sí o no, perquè No. I si els projectes són el mateix que està utilitzant, vull dir, igual no li fa falta més. Jo no, recordo una persona que coneixia de fa molts anys que tenia empresa de feia molts més anys i me deia, mira, sí, igual me va bé que m'envies gent, alumnes, ja, però tu informa-los que jo això del model vista controlador, jo això no ho gaste per res. Jo programe com vull, I el tio té empresa de tota la vida i li va genial. Vull dir, cada un té les Però herramientes i ho gasta com penseu vol. que menos... Bueno, jo, les empreses punteres multinacionals no sé com treballaran, ¿vale? Però a mi me fa olor a que si funciona, avant. Sí. Avant. I després passa el que passa. Això estem cansats de veure-ho. Ai, això, tal. Si això ha passat 1000 vegades en empreses gegants que veneixen molts milions de dòlars i d'euros com a desenvolupador de videojocs, que han tret jocs al mercat, que has dit, però com han tret això? Si està ple de fallos, plenet. I bueno, després van traient DLCs i parches i van arreglando. Però una cosa que no salva els estàndards mínims que n'hi havia en jocs abans, que tu tenies un cartutxo i que no se podia tocar. El joc eren menys complexos i n'hi ha menys coses, evidentment, si voleu. Però no sé si m'explica, vull dir, que jo crec que la IA, i més ara, que l'evolució de la IA
va molt en augment i molt progressiva. I les IEs que nosaltres gastem no són les IEs que ells tenen. Jo llegia l'altre dia un article i sentia un podcast que diuen que, claro... A la vegada, que jaleo en el cap. Bueno, era del mateix tema, val? Que comentava això, que el que tenen internament en desenvolupament de la gent que està en les IEs i demés és molt més potent i molt més avançat que el que tenim nosaltres així, en els prompts que podem fer o en el que tu pugues pagar. D'acord? Vull dir que és un tema que jo crec que si ara dius no, fa molts fallos, és que no està bé, és que no refactoritza, és que no sé què, les IEs van a millor, no van a pitjor. Sí, Entonces, claro, esta empresa que se monta, estos clients que té este chaval o qualsevol altre i tal, si es manté mínimament, arrere no anirà com a molt avant. Sí, per això és el que dic, que al final depèn del projecte que tingues que fer. Tens un projectet que te va al palo que t'està fent la IA, pues genial, i te funciona, i si saps entendre-ho i saps tirar avant, perfecte. Però ara, com que estem tornant una altra vegada al código espagueti, que això en algun moment pot fracassar. Igual en empreses grans, com comentaves tu, això ho tenen més controlat perquè tenen una manera de treballar diferent, més dirigida, o tenen per almenys un departament de qualitat, vull pensar, que funciona bé, i això ho controlen més, però... Ara és que el que vull dir és que els recursos a vegades dius, no, mira, el departament de proves, doncs mira, les proves lo mínim, i avant perquè n'hi ha que complir. Menys, encara? Menys encara perquè... Estic segur que ho fan així. Programació, vale, anem a veure què tarda un projecte. Vale, 2 mesos, vale, pues mes i mig per a programar i mig mes per a les proves. Ja comencen ahí. Encara que, si ho fas bé, deus de començar a provar des d'un principi que comences a codificar. Ja començant a minxar-se sempre un trosset més, i ja al final que prova és 2 dies perquè, mira, provo i avui perquè... Check, has provat. Pues el que te dic està clar, és que això és la idea. Entonces, si tu tens una IA que també te pot provar, pues encara ho trobaràs millor. I encara que no saps ni el que estàs fent. Però si és que, a més... Però a mi això me fa molta por. Perquè el que parlàvem és que si realment tens idea del que estàs fent, tu li pots llançar programa a la IA i dir-li mira, revisa-me-lo i refactoritza tot el que pugues. I explica'm què és el que has refactoritzat i per què. I anem a veure més formes d'optimitzar el codi. És que la IA t'ho va fer, perquè té potència per fer-ho ara. Sí. El problema és quantíssima gent l'estarà utilitzant sense tindre potser les nocions que necessita prèviament de base per entendre el que està fent. O per entendre siquiera el codi. Però que inclús jo vaig més enllà en el tema de la IA, perquè estem centrant un poc en el tema de la programació, però inclús més enllà, val? A nivell de la vida humana, de la societat, no crec que... Està clar que és un avanç. Per a mi és un canvi tecnològic que encara no ha rebentat del tot, però quan explota ben explotat, me pareix una cosa, vull dir, se parla, no? Ara, per exemple, el cloud, tenia el cloud, el cowork i demés, que tu li dones permisos de tot en casa, en el teu ordinador, en el teu mòbil, i ell te gestiona els comptes bancaris, te gestiona feines que estàs fent en casa, vull dir, ell te gestiona tot. Vull dir, és un assistent complet. Evidentment, la privacitat tindràs que tu saber si ho dones o no, però si n'hi ha una filtració o n'hi ha qualsevol cosa, com ha passat en cloud també, pot passar moltes coses, no? Però penseu en aquestes pel·lícules i aquests assistents que en totes les pel·lícules de Marvel, on vulguis, que tens la persona que tu parles i diu, organitza'm això, fes-me això. Ah, sí. Per exemple, Iron Man, no? Per exemple, que tenen com li diuen... Jarvis. Vale? O Friday, quan se mor Jarvis. Qualsevol, no? Assistent que controla tot el que tu estàs fent, qualsevol cosa. No estem tan lluny d'això. I jo crec que això dius, hòstia, que guai, jo tinc una persona que me duga el meu horari, con la meva secretària, no? El meu secretari, que me fica això, m'ajuda, i jo l'únic que faig és un poc controlar. Vale. Però no creu que això va provocar que la gent siga més pobra intel·lectualment? Vull dir, no sé si heu vist la pel·lícula Wall-E, ¿vale? L'heu vist, no? No, robot, que arriben van a un altre país, a un altre planeta, no? No, estan prulant per l'espai. Sí, però vull dir, n'hi ha una civilització d'humans que van tots són tots obesos. Obesos en un carro. En un carro i van arrastrats, no? I estan en una pantalleta i... No? I busquen que en la Terra, Wall-E, el que s'encarrega és buscar en la Terra que n'hi ha nova vida. Vale? Però vull dir, basura espacial que s'encarrega de recolectar, tal, no sé quant. Vull dir que jo crec que això seria a nivell físic, també quan aparegui el vehicle diria, no, doncs ara tota la feina que fem caminant, ara faran ahir, la gent no caminarà, la gent
o quantes vehicles de mobilitat, els patinets, no, però la gent no anirà sempre en patinet i no caminarà en el bo que és caminar, tal, no sé quantos. No sé si m'explica, vull dir, a nivell intel·lectual la IA vull dir, la gent no escriu, la gent li diu escriu a la IA, escriu-me tot això, i ja no escriu per seus sols. Aleshores, poden ser les grans potències mundials les que estan pensant en que siguem més tontos para poder-nos Jo ja no dic més tontos, dic perquè ja ho som, ser listo o ser tonto, jo crec que això és innat intel·lectual i se pot entrenar, però no me refereixo a això, me refereixo que el vaguerío o la comoditat de que tu no tingues que fer res, que t'ho fan tot. No sé si m'explica. Vull dir, això a nivell intel·lectual ho veig problemàtic. Més allà de que si fa el còdic, no fa el còdic, o si ho programes tu, no programes tu. Que si ho has de revisar i de més, però jo, per exemple, penso molt. Concursos literaris, concursos de poesia. Com pots comprovar actualment que no t'ajuda la IA a fer-ho? No. Però venim al mateix que parlàvem moltes vegades quan comentem el tema de fer pràctiques per a l'alumnat. I si assumim que tots van a partir de l'ús de la IA, perquè és una ferramenta més, anem a donar per sentat que el nivell pot ser molt més elevat. Entonces, tot el món té les mateixes opcions. No, si se pot buscar aquesta alternativa, però més que a nivell de la societat, del món. La música, com pots saber que l'has feta tu i no l'ha feta una IA? No pots saber. Perquè ja la veu que fa i tot. Ja pots saber-ho. Les veus ho podríem parlar, però el tema de la composició... Bueno, jo no veig que això sigui un problema gran, realment. Al final, ja, però és que ahir no pots fer handmade. No pots dir, això ho va fer jo, com un moble o com qualsevol altra cosa. I no pots dir-ho. Perquè no ho saps, és un bé intangible, no ho pots saber. I no pots saber si això ho has escrit tu o no. No, perquè tu únicament el que estàs venent és un producte final, però i si el que vens és un canal de YouTube en el procés creatiu d'haver creat i composat una cançó i tal, doncs mira, ahí ja tens una manera de comprovar-ho i ja estàs venent una cosa diferent, ja t'estàs diferenciant. No sé si va per ahí el que estàs tractant de dir o què. Mira, podríem fer això? Jo és que no sé de música. Jo tampoc, però com a l'any que ve estarem en paro, doncs... Jo me preocupa molt el tema a nivell intel·lectual i a nivell artístic, que jo crec que això sí que tenen un cert problema. I jo li sumaria el problema que té les fonts d'on veu la IA. La IA cada vegada hi ha més errates en internet, n'hi ha cada vegada més notícies falses. Pues tot això també està alimentant aquesta IA. No? I que si al final no se produeix i tot ho produeix la IA se realimentarà d'ella mateixa. Bueno, entonces cada vegada serà més tonta. D'això, de fet, crec que n'hi ha una teoria per ahí, de l'internet muerto, no sé si l'heu conegut, que parla... Jo ho he vist molt per damunt, Si heu vist alguna cosa, corregiu-me. Però com a que parlava de que tot el que n'hi havia ara a internet ja era refet. O sigui, no n'hi havia res nou, res propi, perquè tot eren coses que ja s'havia fet que feia alguna més. Entonces ja està morta la IA, no? Perquè si d'ací un temps va està morta. Veus que no tenien que patir de res. Estem salvatge. No, perquè n'hi ha gent que encara produeix pel·lícules, per sort, encara se fan, encara n'hi ha sèries ja que se tenia, Bueno, per sort se'n fan coses encara manuals, la gent pinta quadres, la gent escriu música de veritat, la gent escriu de veritat. Sí, i tots això són rics. No, rics no són, però les persones humanes, serem molt filosòfics si voleu, però les persones humanes necessiten una via d'escape. Bueno, I una via d'escape és composar, tocar, pintar, escriure, el que siga. Això també és un meme en internet, el tema de que... Vosaltres... Espera. Un meme? Vosaltres... No, mira, anem a tallar això perquè si no xuarem, però... No, ja no xuem. Ja no? 54 minuts portes. Porte jo no, portem, no? On seré jo que parles? Recordeu que hem començat el programa parlant de que cada vegada la gent necessita vídeos més curts i tal, i nosaltres endinyem programes d'una hora. Escolteu-me. Arturo, pobret, no parla. Jo estic allà després del concurs. Claro. Va, pues talla. Pim, no, però ha guanyat Arturo i ja està. Això tinc que dir-ho. Espera. No, guanya jo, ja està. Tinc que dir-ho. Sabeu el que no va poder fer mai la IA? Aquest podcast. Bueno, no. A que provem. A que no el fa. A que provem a dir. A que no el fa. Segurament el que no el faria seria tan erràtic com estem fent nosaltres. Per això dic que mai podria fer-lo. No, però no pot fer-lo. Tot és donar-li coses. O sigui, li passem programes a punta pala i podríem fer uno que siga només... Juguem o què? Perdona, Ivana. Ahí estava Ivana altra vegada. Si és que sabeu que quan n'hi ha sintonia no se parla. Però és Brian.
No sé, Veus, això la IA- ho heu destruït tot. Va, La- torna-la a ficar, torna-la a ficar. No, no cal. No? La IA no Anem a sabria parlar fer igual. això. No ho sabria, no sabria. Però si este programa molt l'estem passant per lo que fa pudor. Vull dir, este programa estem fent el que ens dona la gana i ho sabeu de sobre. Claro, i el pròxim ja vindran I convidats. el pròxim també, per un convidat. Però Vale, convidat. va. Tinguem A veure, dos va. convidats al pròxim, eh? Això que nosaltres fica, això no tinc que té. dir-ho? No, això no. Ah, vale. El que no tens que dir? Bueno, No, corre, anem... ahí. Tu això tampoc. El pront. Ah, i dic jo, això no tens que llegir-ho, eh? No, vale. A veure, una altra cosa. Anem a jugar, anem a fer-ho ràpid. 3 el minuts joc de tenim. sempre. Saps de què parle? 5 pistes, se van dient... Cinc? 4. La sintonia se queda Quatre? de fons, no? 4 No. va. Ah. Pues va, 4. Voteu la tercera. I anem baixant el nivell de dificultat. Fem una, I bàsicament- fem una i au, no dona temps a més. No, Una. no podem passar de 59, si no mos lleven tokens en Spotify. Ah, sí? Vale, va. Però si si ja no no tenim- saben ni qui som. Ui, això faltava. Ja se n'ha anat. Vale, pues mira, que comencen ells, no? Va, comenceu. Però el que passa és que són molt bons, David. Nada, jo ho estaré enseguida. Vale, T'he bé, mirat vinga. tu. Què t'has vist? La primera pista. Primera pista. Uno. 1. Que por. No sempre apareix, però quan ho faig és pràcticament impossible de reproduir. Això val dir coses o me resteu punts? No, les penses i ja nosaltres decidim si has guanyat, David. Ja està clar, és un pet. És un pet, com en la del xiste que fa... I això és un pedo i fa... I diu, no pots repetir-lo, que com el primer cap. És la vostra resposta. És el dinosaurio de Google. Eixe de... Ja teniu dues respostes. A partir però de quina que- resta? no dos? di ninguna. No resta, no Han dit resta. Que no tres. di ninguna... Dos palitos. Menos 5. Vinga, va, digueu-ne. Va, digues. David, eres tu el portaveu. Dinosaurio. Nosaurio. No. Va. Di no. És que... Va dir Stitch. No, ells continuen fins que acertem. sí, sí. Ai, mare, no se'n recorden ni Jo què les sé, normes ni l'ada, això. Ai, Complis 4 home. condicions molt concretes perquè això passe. Pues una llicència de software lliure. A veure, és llicència de No. software lliure? No és. No és. Vas a continuar disparant ahí. Du dos ja, eh? Crec que ara ja restava. Ara sí que van els dos palets. Ara, Si mus ara és ja mal, resta. si mus és mal, pots provocar bloquejos o falta de rendiment. pa tu. Sí, què? És pa tu la teua resposta? Si meus és mal. Si mus és mal. Bueno, si uses mal a ell, Si utilitzes mal a ell, Això. què passa? Què li passa? pots provocar bloquejos o falta de rendiment. Ai, serà l'estrecho. I estrecho Dixe? Dormuz. De demuz. Ostres, Figaderín que ha tret un nou de l'estrecho de... Figaderín. Ara Dame un beso, dame un beso. I l'estrecho, no. 58 minuts. Estava esperant. Ficaderín és la resposta? Sí, perquè no tinc idea, no sé. Perquè pot ser base de dades, pot ser, jo què sé, No. Vinga, va, bloquejos. l'última. És del segle XX. Sí, sí. Compartisc memòria amb altres com jo i això és part del problema. Un bus. En quantes rodes? En ninguna. És bus? Vinga, va, una altra oportunitat. No, ja no n'hi ha més, no? Ja se diu. Jo què sé. HTTP, fica i baix. Era difícil, era difícil. Realment seria això. Un fil. Bueno, no és. Vale, que vaig anar a cosir. Esta a superar la del... Home, la tenia... La del segle XX. Va, ja estem en papo. Bueno, fem més fàcil que guanyen ja. No, No, acaba, eixa. acaba ja. Soc una representació estructurada en forma d'arbre. Nya, coca. Jo diria una cosa, però anem a deixar. Anem a veure la següent. Ahí no resta, Dale, David, dale. no? No. El Marrategui, no? Sí. Integra competències tècniques amb experiència pràctica real. Què fas? Que no! Sí, tio, és que no, m'ho descobreixes tot. Era per trampatxar. Res, no m'ha deixat. Dila que vulguis tu. Au. Que tramposos sou, És que no tens picardia. No, és que com estava fent tu gran i t'ho havia menjat això, se m'ho així lo de baixa Home, posto. tan tonto no sou, però bueno. No, culpa meua, perquè dic, hòstia, ha sigut jo i per això dic, no! No per res. Ara di-li la Culpa bona. Puc ser modificat dinàmicament en temps d'execució sense recarregar el document. Que xorra.
És molt fàcil, però no la van a saber. Com era, com? Puc ser modificat dinàmicament en temps d'execució sense recarregar el document. A veure, torna a dir la primera? Soc una representació estructurada en forma d'arbre. No la saben. Siguiente. Vale. Ha evolucionat cap a models duals amb participació del navegador. Ha tornat a fer el mateix. Que no, que no. Nina. Que no, que no. És que ara ja desconfia. A veure, jo crec que és algo de programació web, d'HTML, perquè inicialment anava a dir un grafo, però clar, la segona ja me despista prou. Vale, esta serà l'última, no? No, en queden 4. 3. 2. No, La 2. 1. Sí, sí, 1. Una. Va? No? No. Soc accessible mitjançant API del navegador. I ja és... Pam! Santa API. API del navegador. API del navegador. Va, me toca? Dale. Molts pensen que sóc l'opció fàcil. Ara repetiu-les totes. Vinga, va. Vale? Soc una representació estructurada en forma d'arbre. Puc ser modificat dinàmicament en temps d'execució sense recarregar el document. Ah, He evolucionat cap a models duals amb participació del navegador. Soc accessible mitjançant APIs del navegador. s'ha perdut, no sap quina estava buscant. No. I molts encara pensen que sóc l'opció fàcil. És el DOM? I mira que estan llegint les de l'altre de baix. És que així i tot encara la sabia. És que són molt bons. És que és un crac. No, i que se veu també per este costat. Sí, claro. Això reflexa, la llum reflexa. No guanyem, ni així. Que barbaritat. Sí, sí, era... Ni amanyant o banyem. N'hi ha una... No, no amanyar res. Amanyo mal, eh? Ho va fer bé, eh? Molts pensen... Molts... Fer bé. Sí, sí. No li pega. N'hi ha un altre que ficava... Per baix. No, però bueno... Diu... Pensen que sóc HTML, però no. I això era una de les pistes, també. Jo que m'havia quedat en el grafo. I Entonces mos ja queda, trobat. no només representa elements, també nodes de text, atributs i comentaris. I ahí també pots pensar que és Vos n'han ficat 7, No sé Sí, què sí, sereu. sí, sí, sí. Molt bé, molt bé. Però hem guanyat. Sí. Sí, sí. Sí, sí. Pues nada, anem a tancar això. Ahora a veure ja- lo que, bueno, pues ja a estaria. veure lo que retalle jo de así, este programa. Jo crec que estaria molt bé. Pots retallar? Tal i conforme ha anat este programa, que mentre fica la música mos alcem i comencem Bueno, a almorzar. Jo crec que una cosa, que talla tot el que vaig parlar de l'empresa esta de Blau. Blaugrana? No, Blaugrana no. Ah. Sí, era Antes blau, era roig i ara és blau. Hòstia, és blaugrana! Ai, No m'ho havia pensat. vaig a canviar-me d'equipo. Menos mal que la camisa és blanca i negra que m'ha comprat última. Mare meva, peixme valencià. Moltes gràcies a David per haver vingut. Moltes gràcies a Arturo. Moltes gràcies, Gràcies. Brian. Estava així Vosaltres. ja, no ha vingut. Ja estaves així, ja ho sé. Ens ha quedat de categoria este programa. Hem fet un poc de xerrar. jo volia dir, antes que s'acabi la sintonia, Bueno, i gràcies a mi, de res. volia dir I que gràcies, n'hi havia molta gent esperant-nos. No hauran arribat a este punt del programa, això tenia que haver dit al principi. És de veres. Però hi ha gent que diu que no graveu. Bueno, Sí, sí, ha sí. sigut una persona, però bueno. No. Han sigut per lo menos... Sí, que anem a gravar, tranquil. No era Jessy. Han sigut per lo menos dos, I llavors conya no t'ho tornen a dir, ja. No, segur que no. Clar, és que ningú ha dit que digueren ai, que no aneu a gravar, que tinc ganes. No, igual estan dient que no aneu a gravar. Per fi, pareu ja la tonteria. Ja està. No, jo crec que n'eren dos, Dos persones. Un almenys m'ho ha dit esta setmana. Bueno, però això ja són persones. Sí, persones. Ja està. Molt bé, pues... doncs, ai, mare. Digues, pues... ens veiem en el pròxim programa. No sabem si dins d'una setmana, 2, 3, un mes, 2 mesos... Serà la o setmana l'any que ve. La setmana que ve serà. Vinga. Crec que mai s'ha escoltat este tros de la sintonia. Per favor. Este vaig a publicar-lo demà. Demà està publicat. Demà publiquem i a la setmana que ve un altre? Tota una. Anem a fer uno per setmana? Uno per setmana. Pues no mos alcem i gravem una altra vegada, no? Vamos! Per què? Pues uno per No setmana. mos alcem i Ens tornem a gravar veiem un la altre. pròxima setmana. 2. En Not an Amber. Adeu! Adéu. Bueno, jo me'n vaig, Vale.